Bona nit i benvinguts a Videotape. Aquest vespre, en aquesta nova edició, veurem a la banda mataronina Cine Núria, el duet format per Fernando Herrero i Leo Rey, però que en aquest cas el que veurem serà un concert amb un dels seus membres, Fernando Herrero, ja que el confinament ha obligat a fer així aquest directe. Disfruteu-lo perquè són cançons de pop electrònic amb aires del 80 i melodies de pop delicioses. Oh, yeah.
aeropuerto, amigos. Esta canción se llama Imperi.
hacer otra canción que habla de la declaración. La declaración de la renta, amigos. ¿Cómo lo tenéis este año fiscal? Thank you.
Rhyme. Es con un clásico ya, ¿eh? Qué clásicos. Familiares. Se hace la última i ja ens veiem molt aviat. A ver, vamos a cambiar aquí un poco de...